Cel cobert i precipitacions persistents. Per la vesprada, les precipitacions a la província d'Alacant aniran remitint. Pel contrari, a la província de Castelló i a la meitat nord de la de València, les precipitacions seran més intenses i poden anar acompanyades de tronada. Cota de neu al principi de la matinada propera al voltant dels 200 metres a la província de Castelló, dels 300 o 400 a la de València i al voltant dels 500-600 a la d'Alacant. Però, al llarg del dia de demà, la cota de neu pujarà paulatinament al voltant dels 800-1.000 metres a tota la comunitat valenciana. Temperatures un poc més altes i vents entre fluixos i moderats del nord i nord-est, però atenció que de cara a la vesprada es registraran algunes ratxes fortes.